Benvinguts un diumenge més a Mosaic. Avui volem començar anunciant-vos el 25è aniversari del sopar de missions que tindrà lloc la pròxima setmana a la parròquia del Corpus Christi. Enguany es compleix el 25è aniversari del sopar de missions que realitza la parròquia de Corpus Christi, tot un clàssic que arriba fidel a la seva cita i des de fa ja un quart de segle. Ajuda els més desafavorits gràcies als voluntaris que any rere any continuen realitzant aquest sopar solidari. Aquesta iniciativa va començar que va venir un capellà que venia de missions, que va estar d'haver 6 anys a Perú, Antoni Bonet, i ens va animar a fer un grup. I varen començar amb una kermé. I començàrem, ell demanava pollastres als seus amics capellans i feien pollastre rostit i frit. I varen fer, la primera vegada van pegar de peus perquè havien de fer per 300, però, clar, els novatos van fer per 300 frit i per 300 pollastre i ens va sobrar una quantitat enorme i el varen dur a l'hospital de nit, el que ens va sobrar. Però després va venir Antoni Vera i va dir, i vosaltres esteu malament? Diu, això no pot ser, aquests frits, una greixonera de frits i tallant i fent una feinada. Diu, un pa amb oli ben complet i és el millor de tot. I a partir d'Antoni vàrem fer pa amb oli. I ara ja fa molt d'anys que fèiem el pa amb oli en vez de fer el frit que fèiem i, clar, hi ha molta gent que participa. Me integré en el grupo porque me gustó mucho la idea, que era para ayudar al tercer mundo. Entonces es cuando me integré y eres en los años más difíciles que hicimos, que no teníamos ni una pica, nada para fregar, fregábamos fuera en el patio, pero lo hacíamos con mucho amor. Teníamos que bajar los pupitres de las clases, nos ayudaban los maestros, han colaborado mucho con nosotros, dándonos el colegio, la cocina, todo esto para hacer. Aquesta foto, Maria, és de quan encara l'Ajuntament no ens deixava les cadires. No, Eren los tablones. Sí, els tablones. Tenien tablones i baixaven les cadires de l'escola i les cadires que tenien i les cadires que hi havia a l'església. Sí, aquestes dels primers anys. Sí, de los primeros. Començaven a tenir la infraestructura que ara tenim. Sí, ara ja sí. Ara ja en sabem un poc més. Jo li he dit, el primer any que van fer per 300, van fer 300 de frit i 300 de pollastre. I de més havien de fer 150 de cada. Sí, pero ahí no queda. Hacíamos tortilla de patata. Sí. Pica, pica. De tot fèiem. Luego un cacharro grande de ensaladilla de frutas. Es que no quedaba. Aperitivo también dábamos. I el que sobrava ho duíem a l'hospital de nit. Fa 25 anys, ja no tenim 30 anys. Ja no. Ja en tenim 25, no riguis. Que facin la cosa i no penso molt. Claro, no, però així com ho feim ara, ja fa molt d'any que ho feim, i va ser Antoni que mos va obrir, va lançar les taules perquè... Va ser molt pràctic. El fundador del Pamboli. Sí. Enguany preparam per 400 com cada any, perquè suposant que enguany, com que en 25 anys vendrà més gent, suposam, potser quedarem que no en vendrà tanta, però esperant que vengui molta de gent. I clar, i hem anat fent cada any a diferents puestos. Un any el varen fer a Bolívia i la gent, que se'ls deia amic de Jesús, la gent ens enviava cartetes amb la foto del que li havien donat el capellà per comprar matalassos, per anar al metge. Vull dir, era un detall molt guapo. I tenim fotos de gent agraïda i nosaltres estem agraïts a molta gent perquè nosaltres tots sols no ho podríem fer, però la gent és molt responsable i ens ajuda, tenim molta gent que ens ajuda. En principi, enguany, el sopar se fa dia 17, dia 20 de juny, com cada any, normalment és el tercer dijous de juny.
I el farem, ja m'ha dit, dia 20, a les 9, i abans, a les 8, tenim missa, que vendrà el senyor Birba a dir-nos la missa. I en acabat passem al pati del col·legi, que tenim la sort de tenir un col·legi fenomenal, una directora més que fenomenal, i ens deixen el pati i allà traiem en les taules, les cadires que l'Ajuntament ha tingut a bé a deixar-nos, o ens deixarà sopar. Llavors, a les 9 tindrem el sopar, que sempre consisteix darrerament en el mateix, que és un bon pa amb oli, un jamón, cuixot i formatge, i vi, i beure, aigua, i suc, i cafè, i cerveses, i el que més o manco podem donar en aquest dia. Tenim, gràcies a Déu, bons col·laboradors, que són els que fan les feines. Els de matins i a primera hora de l'hora baixa tenim una colla de dones, que gràcies a Déu són moltes i s'ofereixen, i fan el pa amb oli i us el preparen. I a l'hora baixa, bé, a primera hora de matí tenim una partida de joves, i no tan joves, que col·loquen les serpentines i micros i focos i de més per tenir ben habituat tot això. I treuen les cadires i col·loquen les taules, el paperam i de més, i ho tenim tot col·locat per vespre. Enguany el projecte va a Burundi, que realment és per manteniment d'una bequeria. Una parròquia ens ha demanat 2 vegades perquè volen formar una bequeria per sosteniment de la regió que ells formen part, i això és a Burundi. I sobretot convidar la gent que, així com han complit 24 anys, els 25, se presentin, facin la seva labor com cada any i ens ajudin per aquests projectes que realment tots estem implicats, i Corpus és una parròquia molt implicada. Us esperam a tots. 25 anys de solidaritat amb el tercer món, molts records i anècdotes amb l'única finalitat d'ajudar els que més ho necessiten. I d'aquest sopar, on Mosaic hi serà ben present, mon anam cap a la Sapienci, de la mà de don Bartomeu Vaquer. Ens trobam a la plaça de Sant Jeroni, a la barriada ciutadana de la Calatrava, i tenim davant nosaltres el gran edifici de la Sapienci. Aquest edifici de la Sapienci, durant prop de 350 anys, va ser col·legi major per a tots aquells aspirants pobres a la capellà, que no se podien pagar professors particulars abans del 1700, que no hi havia seminari, i una vegada ja hi havia seminari a partir de dins del segle XVIII, també va seguir exercint aquesta funció de tutelatge de tots aquells estudiants que volien ser capellans. Us contarem 2 cèntims sobre la història de la casa. L'any 1635 se va fundar el que havien estat les cases de don Bartomeu Llull, el canonge, el fundador, com coneixen els sapientins, se va fundar la Sapienci. Aquestes cases se trobaven a el que avui en dia és el carrer Botons i estan incorporades o van ser absorbides dins el que és el gran edifici de la Sapienci. A darrere jo podeu veure les 2 façanes, perquè pareix una, però són 2 cases, 2 façanes de cases amb elements gòtics, molt possiblement del segle XIV i del segle XV, que han anat sofrint modificacions. Se va recuperar cap allà en els anys 90 amb un projecte i se varen treure a la llum tots aquests elements medievals que tenien aquestes façanes. Ara passarem a de dins i veurem els altres elements que ens queden d'aquesta casa i els records de don Bartomeu. Bé, els inicis se deuen a que el Concili de Trento va ordenar que a totes les diòcesis s'erigís un seminari
per formar els que volien ser capellans, perquè antes del concili a poques diòcesis hi havia alguna institució per formar els capellans. I el fundador d'aquí, don Bartomeu Llull, que era canonge penitencier, anava molt endarrere que se fundés el seminari i va fer moltes gestions, tant en els bisbes amb qui va viure, com amb altra gent coneguda, canonges o gent adinerada. Va anar a Roma, ja hi havia estat altres vegades, va anar a Roma amb un projecte de col·legi major, amb unes constitucions, perquè el papa aprovés aquest col·legi. Realment el va aprovar les constitucions i llavors el vicari general d'aquí, perquè no hi havia el bisbe, va confirmar o va posar en pràctica la bula pontifícia, que era del papa Urbà VIII. Un dels primers elements que se van començar a construir en el segle XVII va ser aquest claustre barroc, però amb una peculiaritat, i és que se va intentar conservar el màxim possible de la casa del fundador de don Bartomeu. Com veureu, els claustres, que normalment solen ser ben quadrats, aquest no és geomètricament perfecte, sinó que la forma i els angles van canviant per poder respectar el màxim possible els elements que els col·legials consideraren importants per mantenir la memòria de don Bartomeu. El 635 hi va haver els primers col·legials, m'apareix que eren 5. I de llavors s'ha mantingut el col·legi fins l'any 75, m'apareix que era, que hi va haver el darrer col·legial, que no va seguir la carrera i se'n va tornar a casa seva i això va quedar buit. I el bisbe, don Teodoro, va reunir un parell d'antics col·legials i va demanar si tenien interès en què hi passassin aquí els seminaristes o si tenien inconvenient. I no tan sols no hi va haver inconvenient, sinó que molt contents perquè aquesta casa s'havia fundat precisament per formació de capellans. Jo vaig començar en el seminari a 21 anys i vaig anar al seminari, com és natural, però com que havia parlat amb el rector de Cas Concos, que era el meu rector, que també havia estudiat aquí, ell coneixia la situació de casa nostra, que eren pobres, perquè eren 8 germans i no teníem gaire patrimoni. I de què preguntar a ell no me va dir res mai, però allò jo ho vaig deduir, que ell degué preguntar aquí si hauria puesto per venir. I no em va dir res, ell no em va dir res. Vaig entrar en el seminari, una tia me va pagar el primer trimestre i després, en el maig de fa 84 anys, se van publicar oposicions. Vaig venir a fer oposicions i me van acceptar. I el dia 8 de maig del 42 vaig entrar a la Sapiència, del 43. I faig fins al final de carrera. L'element, podríem dir, més important que ens queda de la casa de don Bartomeu Llull és aquest artesonat mudèixer. Sabem, o pareix que els estudis darrers demostren que és d'origen jueu, per tant aniríem del 1300 al 1390, degut a aquestes 3 grans estrelles que podeu veure, que se diuen Solomons i servien sobretot per penjar lluminàries, làmperes.
Sabem que els artesonats cristians no tenien aquestes estrelles i així sí els jueus. Aquest artesonat s'ha conservat intacte en el lloc, és a dir, no s'ha mogut mai del lloc, fet que ho demostren els permòdols, que són aquestes pecetes que van ficades a la paret, fet que degué dur moltíssima de feina, perquè se va construir el claustre sense desmuntar el pis. Pareix ser, això encara els estudiosos estan investigant una miqueta més, però aviat ho trauran, pareix ser que don Bartomeu Llull, gran amic dels artistes de l'època, coneixia Miquel Bestart i de més, va demanar que per la construcció d'aquesta casa també hi prenguessin part en Blanquer, en Jaume Blanquer, i un dels arquitectes de la murada renaixentista. Bueno, ha canviat un poc. Els seminaristes també han canviat respecte del que eren antigament, gràcies a Déu, però sí, tot ha canviat per bé. La casa necessitava realment una posada al dia, una reforma, i també necessitava omplir-se de gent, i gràcies a Déu, la gent que el fundador volia que hi hagués aquí. L'única diferència és que aquí hi poden venir seminaristes pobres i rics, i altres també podien venir els seminaristes pobres. Els sapientins que devien saber que vermella no podíem estar mesclats en els seminaristes que devien saber que hablava, mos seien a darrere. Després del darrer seminarista mos seien altres. Jo és com que tornar a meva. Sí, sempre va estar. I els alumnes del Col·legi Sant Antoni Abat han realitzat un concert solidari a la parròquia del barri. Amb l'arribada de l'estiu, les escoles posen punt i final a les seves activitats i els alumnes es preparen per a mostrar als familiars tot el que han après durant tot el curs. Això és el que han fet els alumnes del Col·legi Sant Antoni Abat de Son Ferriol, que han volgut realitzar un concert solidari per a mostrar les seves habilitats musicals. És un projecte que s'ha elaborat durant tot el curs i la finalitat en el final consisteix en intentar agrupar el màxim de nivells i de departaments. És a dir, no només és un concert d'alumnes d'ESO, sinó que els de primari s'hi junten, hi ha gent de batxiller, hi haurà projeccions audiovisuals a cada cançó. És a dir, com a intentar mostrar el potencial de les assignatures artístiques com a forma d'aglutinar gent i crear coses interessants. A través dels instruments i del cant coral, no sols es fomenten les activitats musicals, l'alumne també es desenvolupa en altres àmbits. Concentració, disciplina, psicomotricitat, el fet que els al·lots en el mateix temps toquin una cosa mentre en sonen tres de diferents i que coneguin totes les parts i que toquin bé la seva i escoltin les altres, un pot ser idees que se treballa molts aspectes de la personalitat i que són interessants. Després de tot un curs de fer feina, els al·lots podran disfrutar el segon dia també, perquè després de tant de mesos només fer un concert un dia i ja s'acaba tot, és com un poc tanta cosa per una estoneta. El concert es realitza a la parròquia de Sant Antoni Abat de Son Ferriol i en ell participaren prop de 200 alumnes del col·legi. Una d'elles és la Natàlia Izquierdo, solista que cantà Rolling in the Deep d'Adele. Soc Rolling in the Deep de Adele. Jo primer vaig arribar i no sabia que me donaven aquesta cançó i després a casa la feia i la tornava a fer fins que me vaig començar a aprendre la lletra i després de les classes de música amb el meu grup jo cantava i ells m'ajudaven. Finally I can see you crystal clear. Go and tell me Ale, Ale, oh shepherd.
És a dir, aquí, per exemple, el grup més nombrós, que seran les 3 darreres cançons, hi haurà 200 alumnes que formen part de 6 classes diferents. I s'ha preparat tot a cada classe per separat, més o menys se sap cadascú el que ha de fer, però la intenció des dels principis és que tothom conegui totes les veus i després ja decidim qui fa una cosa i qui fa l'altra. La coral va estar acompanyada per un conjunt d'instruments com un violí, un violoncel o una arpa. Bé, aquest concert l'hem preparat a les classes de música, que des de ja fa un parell de mesos ja han començat a preparar les cançons, el Nofre ha començat a triar les cançons que volen tocar, ha xerrat amb els alumnes que no feien música, per exemple, és el meu cas, hem hagut de quedar de fora per poder muntar-ho així com podem i demà ja farem tots els instruments perquè hi ha gent de segon de batxiller que està fent l'activitat i també ha de tocar demà. En el principi tocava la flauta perquè és fàcil la part del violoncel i després ja fa un parell de setmanes o mesos el Nofre em va donar les partitures i vaig començar a tocar. A cada classe intentaven que sentissin totes les veus possibles, però hi ha alumnes que toquen, per exemple, en Assumpció, que toca l'arpa, o cellistes, teclat, guitarra, piano, clarinet, saxo, tuba. Hi ha molts d'instruments que són individuals i que són alumnes que estan escampats per les aules. Llavors, els grups no ho sentiran tot fins demà. Qualcunes són de l'any passat, però quan xerra amb el Nofre m'ha comentat el del concert, vaig dir que sí, encantada, i m'ha passat les partitures que no hem practicat fins avui que les he pogut desmuntar amb ells. Algunes alumnes duen més de 8 anys practicant i assajant amb els instruments, el que els fa autèntiques professionals. Vaig ingressar a un internat i vaig veure una dona que tocava el violoncel molt bé i doncs m'ho va agradar i vaig decidir tocar això. Des d'abans de Nadal ja estan preparant les obres que s'interpretaran en aquest concert. Durant les classes de música, en Nofre, juntament amb els alumnes, anaren decidint quines obres es volien cantar i començaren a practicar-les i assajar-les. I llavors, a poc, en el temps que tenim, anar juntant. Per exemple, en sort de primer d'ESO, els dies que un professor me deixa els seus alumnes perquè s'ajuntin amb nosaltres, ho hem fet d'aquesta manera. A poc, anar juntant les peces. És a dir, és com muntar un avió, que fas les peces per separat i després un dia ho juntant tot. Sobretot en les escoles dels nens petits sorprèn que tanta gent, cadascú faci les seves veus, que fora fer música puguin concentrar-se en el que fan ells, perquè és difícil cantar una cosa que els altres estan cantant i tu cantar una altra cosa diferent, i m'he quedat sorpresa. Tots els beneficis recaptats en aquests 2 concerts aniran destinats a Càritas i la seva tasca social. I continuam amb més nins perquè, amb motiu de la canonització de Frai Juníper Serra al setembre, volen veure com es veu aquesta figura a les escoles. La figura del pare Serra és coneguda arreu del món. La seva gran tasca a les missions de Califòrnia el converteixen en un dels mallorquins més universals i davant la seva propera canonització, al seu poble natal, Petra, l'Associació d'Amics de Frai Juníper Serra s'afanyen a donar a conèixer als més petits qui era la figura de Frai Juníper Serra. Hola, en aquest moment estem fent un reportatge damunt el museu de Frai Juníper Serra i la meva vessant serà més pedagògica. Enfocaré una miqueta la figura de Juníper vista per estudiants des de primària, secundària i universitat. La meva feina com a docent, una part la vull canalitzar i puc i estic molt entusiasmada en donar a conèixer la figura de Juníper Serra.
i intentam donar-la a conèixer primerament en el Lot de Petra, als alumnes de diferents col·legis de Palma, de tots els col·legis de Mallorca que estiguin interessats a conèixer-lo, i també donem el suport als alumnes ja que són universitaris. Visites culturals al Museu dels Amics del Pare Serra, a la seva casa natal. Conèixer tota la seva obra d'una forma amena. Són algunes de les diferents activitats que es realitzen als joves per apropar la figura d'aquest proper sant mallorquí. A lo llarg de més de 20 anys fa que realitzam les visites, però ara per concretar vos faré un petit recorregut des del 300 aniversari del naixement que a partir d'aquí s'han anat treballant i enfocant i canalitzant els treballs. Aquí vos volia mostrar el Col·legi de Juniper Serra de Petra, amb tots els alumnes, per celebrar el 300 aniversari, en aquest cas és el segon cicle de primària, vàrem pensar que firmassen tots, vàrem venir i vàrem posar 300. I cada un va posar un símbol, la seva firma, però una fueta que simbolitzava el ginebró, perquè Juniper era Miquel Josep i se va posar Juniper Serra quan va fer el vot de novici, quan ja se va posar el vot, i se va posar Juniper Serra. I per què se va posar Juniper? Perquè el millor amic de Sant Francesc s'anomia Junipero de Asís i ell va adoptar aquest nom. I cada nin de tots els alumnes del Col·legi Públic Juniper Serra de Petra va posar la seva signatura i dibuixava una fueta simbolitzant el ginebró. Aquí és curiós, fet per Anna Maria, però és una nina de Petra que va fer aquest treball tan platejat, tan hermós, i s'han basat en cercar informació, des d'un poquet de biografia, el retrato és més conegut de tots, el retrato que l'original està a Mèxic, el convent de Sant Bernadí, el museu on estem, la plaça del Pare Serra, Sant Francesc de Palma i la casa pairal on va passar la seva infància a Juniper Serra. Continuam amb més material. Molta de gent mos demana i que hi ha llibres, els al·lots ho estudien, preguntes. Mireu, ja han treballat en qualque editorial i han incorporat la figura de Juniper Serra quan estudien l'expansió cap a Amèrica i en el segle XVIII. I quan estudien en Carles III han introduït Juniper Serra. Tenim el retrato, que és una còpia del que hi ha a Mèxic, la casa pairal i la primera missió que va fundar Juniper, que és a Califòrnia, que és la de San Diego, d'Alcalá. I, per tant, els alumnes és una manera de conèixer a partir de la competència socials, conèixer la figura de Juniper Serra. I aprofitam també a dins les assignatures de religió, quan estudiem la figura missionera, donar a conèixer el futur sant Junipero. I com ho fem? La treballem. Juniper crec que ha de ser un model de referent avui en dia per als estudiants. I per què? Avui en dia els al·lots tenen de tot i més. Tenen a l'abast el món a dins un aparell electrònic, tenen més de tot el que volen, però a vegades tenen un buit. I aquest buit crec que les pot omplir, diríem, en la part espiritual, que estudiant la figura de Juniper Serra i destacant les qualitats que ell va transmetre, va dur amb ell tot l'Evangeli i els valors que són universals, com és la tenacitat, el valor del treball, el valor de l'esforç, el valor de la justícia, el valor de fer bé. Tot aquest conjunt de valors
crec que avui en dia són necessaris per donar-los en el món dels estudiants, que no solament vegin aquests personatges que dins la frivolitat, que posen valors en balsa només la bellesa, la joventut, sinó que vegin tots aquests altres. Una forma diferent de conèixer el pare Serra, mitjançant els treballs dels més petits, per aprendre i conservar el seu llegat històric.